Obriu les finestres, les abraçades, les places, que corri l'aire, la tendresa i les fonts, que passegin els vells, els joves, les criatures, que no s'aturi el mot, l'amor, la llum. Crideu ben fort, a través de portes infranquejables, reixes demolidores, murs insostenibles, perquè res no em pot aturar, ni ara, ni aquí, ni mai.